Bé, bon dia a tots, mitjans de comunicació, conseller, directora general, gerent, tècnics, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui en aquesta presentació de la implantació d'un nou sistema de seguretat per reforçar, valga la redundància, la seguretat i l'eficiència de la xarxa de tren i metro. Estem xerrant del sistema ERTMS, European Rail Traffic Management System, el model europeu de referència en control i protecció automàtica del trànsit ferroviari, amb l'objectiu d'optimitzar la fiabilitat, la puntualitat i la capacitat operativa del servei. Aquesta tecnologia suposa una inversió sense precedents per part del govern de les Illes Balears, una inversió històrica, una inversió global superior a els 51 milions d'euros. Una inversió que, a més, ja s'està desplegant en el metro i se desenvoluparà de manera progressiva a tota la xarxa de serveis ferroviaris de Mallorca. Amb la implantació d'aquest sistema fèiem una passa més en matèria de seguretat i modernització del servei, apostant per una tecnologia capdavantera que situa la xarxa ferroviària de Mallorca en el nivell dels estàndards europeus més exigents. Tot i que a continuació serà el senyor Autonell que donarà tots els detalls tècnics, el model actua com un copilot electrònic. Supervisa constantment la velocitat del tren, controla les ordres de frenada o aturada i intervé automàticament si se produeix qualsevol excés o qualsevol incidència. Per tant, redueix de manera molt significativa el risc associat en el factor humà i garanteix una comunicació constant entre la via, els convois i els centres de controls. A més, aquesta inversió inclou l'actualització d'equipaments en via, l'adaptació del material mòbil i la creació d'un centre de comandament específic per a aquest nou sistema. Perquè és una obligació garantir la seguretat en els 12 milions d'usuaris que confien cada any en agafar el tren i el metro per anar de la feina a casa seva, per anar a estudiar, per anar al metge o fer qualsevol gestió. I aquesta confiança s'ha de tornar i per això la tornem de part del govern de les Illes Balears amb inversió, amb tecnologia i amb previsió. Per això, en els darrers 2 anys, hem multiplicat per 5 la inversió en seguretat i manteniment. Hem passat d'una situació, i ho hem de dir així, d'infradotació a un pressupost de gairebé 120 milions d'euros. Això és un augment del 400% per corregir dèficits històrics a la xarxa i en el material mòbil. De fet, com bé saben, la gerència de CFM està negociant amb el comitè d'empresa per escoltar les seves noves aportacions de mesures que puguin servir per reforçar aquesta aposta indiscutible que s'està fent aquesta legislatura per la seguretat. Amb això vull ser molt clara. La seguretat és una prioritat per a aquest govern i tenim un tren segur. A partir d'aquí, evidentment, continuam i continuarem millorant i desplegant les inversions que tenim en marxa amb seguretat i en manteniment. En aquest sentit, s'ha iniciat la implementació de la Comissió de Seguretat. Per primera vegada, SFM ha contractat personal dedicat exclusivament a la seguretat, amb la incorporació de 2 nous enginyers per avançar en la implantació d'un sistema de gestió que permeti avaluar riscos, definir mesures preventives i assegurar el compliment dels estàndards de seguretat. Fa només un mes vàrem inaugurar la nova seu de Serveis Ferroviaris de Mallorca a l'Hostal Terminus, una infraestructura clau per continuar ampliant i modernitzant la xarxa ferroviària i per gestionar millor un servei essencial.
I és que en aquests 2 darrers anys, des del govern de les Illes Balears hem apostat com mai pel transport públic, com no s'havia fet en dècades, apostant per projectes com el nou tren de Llucmajor, la perllongació del tren fins al Cudi o l'ampliació del metro fins a Son Espases. Però també invertint en millores que eren molt necessaris. És el cas, per exemple, de la inversió aquí, a l'estació intermodal, on no s'havia fet pràcticament cap tipus d'inversió en gairebé 20 anys. Per això hem millorat l'accessibilitat, la seguretat i el confort pels usuaris, en la renovació, com han pogut veure, de les noves escales mecàniques, nous banys públics, millor senyalització, pantalles informatives, una nova oficina d'atenció a l'usuari i paviment adaptats. Tot això complementant també en la millora de la seguretat a tota la zona amb una aposta clau de l'Ajuntament de Palma per la nova comissaria de policia que se troba aquí dalt. Des del govern de les Illes Balears seguirem fent feina amb aquesta aposta decidida pel transport públic i en la transformació de les infraestructures públiques de les Illes Balears, invertint com mai en mobilitat, sí, però també invertint com mai en seguretat i en serveis essencials.